Soc Isabel Moran, catedràtica emèrita de la Universitat de València. Són temps d'eleccions i és el temps de reflexionar sobre els nous projectes de la nostra universitat. Conec molt bé i estic realment satisfeta del que hem fet tant l'equip rectoral com el professorat de la Universitat de València, almenys en les meves àrees, en les àrees d'humanitats, respecte dels nostres treballs sobre la igualtat, la llibertat, les relacions molt més humanes entre homes i dones. La nostra universitat ha posat moltíssims recursos humans en aquestes qüestions i estic segura, estimada Mavi, que en un futur seguirem igual. Hem de ser el que ara som ja, una universitat compromesa, pionera. Confiem en que el teu nou equip seguirà fent alguna que la societat ens demanda i ens agraeix. I sobretot que les nostres investigacions referides als temes de la igualtat entre homes i dones i d'unes relacions, jo diria que més humanes, puguen ser traslladats a la societat i sobretot, crec que cal posar molt d'interès, i tu ho saps, en traslladar tota aquesta experiència nostra als altres nivells de l'ensenyament, a l'ensenyança mitja, al professorat de l'institut i també a les escoles. Per tant, moltíssima sort i bon treball.